Això avui que l'Acadèmia del Cinema Català ret homenatge a Anna Belén. La guardonada amb el Goya d'Honor 2017 és ara mateix un acte de la Filmoteca on es projecta una de les seves pel·lícules, que per cert és una pel·lícula que ella ha escollit. Quina, Jordi, bona nit. Bona nit, ha escollit El vuelo de la paloma, una pel·lícula de l'any 1998 i que va ser maltractada en la seva època. També és un homenatge a Oriol Regàs, que és el productor de la pel·lícula. Anna Belén, amb 66 anys, ha passat 50 sobre els escenaris. De fet, repassant la seva filmografia, hi ha fins a 40 pel·lícules. Avui també ha dit que també, després dels homenatges, li agradaria rebre la trucada d'un productor, d'un director per a un nou projecte cinematogràfic. Ha parlat sobre l'IVA cultural i la seva polèmica. No lo entendemos y es triste y que ¿qué se debería hacer? Bajarlo. Es así de sencillo. Levantar un proyecto cuesta muchísimo, como para que encima no solo no tenga ayuda, sino que se le pongan tantas trabas. Anna Belén, 66 anys, homenatjada però alhora reivindicant també que el cinema la tingui en compte.